Marc, de la Velvet de Tarragona, com estàs? Bé, bon dia. Bon dia. Divendres ens vam veure, bueno, molt poquet. Jo estava de jurat a la millor coca de Sant Joan de Catalunya, bueno, aquest concurs que es fa i que, evidentment, pues, com tots els concursos, té els seus processos, i tu estaves allà amb una... amb què? Bueno, amb dues coques, una de crema amb pinyons i l'altra la creativa. Ah, molt bé. Hi havia, crec que, 5 categories de xocolata, que això no és gens ortodoxa, de llardons, que no sé si és de Sant Joan o no, però jo la coca de Sant Joan és la de tota la vida, amb fruita confitada i una massa de, com li dius, aquesta massa de la coca, de brioix. És no? Brioix. Hi havia també la de crema, la clàssica i la creativa. Uh-huh. Jo vaig estar de jurat i tu estaves participant en la de crema i en la de tradicional. Ja, no, crema i... Ai, crema i creativa, perdona. Sí. Clar, comparar les creatives era impossible. Jo, menys mal que no em va tocar. A mi em va tocar la de llardons i és una sort perquè és la que més m'agradava. Està bé. I em deies que no tenies bones sensacions del concurs. Jo t'explico com ho van fer, no? Cada categoria tenia una sèrie de jurats i, clar, al final has d'escollir només una. Uh-huh. Per tant, amb la de llardons era molt fàcil. Si no estava la cocció homogènia, és a dir, ja ho veies amb l'aspecte, perquè eren, no sé si teníem 35, una borrada, no les podies provar totes. Llavors, només per l'aspecte, igual hi havia una que era més bona, però no era regular. Llavors aquí ja vam descartar, doncs, igual el 70%, perquè, clar, busques la millor, i la millor ha de tenir una cocció uniforme. Uh-huh. No? Després, si alguna estava trencada... trencada pels costats, no que algú l'hagués manipulat i s'hagués trencat. Si... I després, inclús algunes que deies, bueno, aquesta, pues, algunes que tenien els llardons així enormes i per sobre, així tirats, clar, dèiem, igual aquest... Perquè, clar, Catalunya és molt gran. Igual aquesta zona la fan així. Llavors, i és potser la millor. I és potser... Llavors aquestes sí que les provàvem. Però al final ens vam quedar amb 4 o 5, que aquestes les vam provar una vegada i una altra, i després també havies de tenir present que s'havia de valorar, que eren 4 coses. Mm-hmm. L'aspecte, el punt de cocció, el gust i una altra que no me'n recordo. I clar, nosaltres, bueno, teníem la sort de que un del jurat era el guanyador de l'any passat, i llavors tenia un criteri molt fet, no? O sigui, al final vam tenir dubte entre dos, però quasi que era bastant fàcil. Tu, per tu, per què no va ser una experiència positiva? Bueno, a mi personalment mai m'han agradat aquest tipus de concursos. Què és millor i què és pitjor? El millor és el que més t'agrada a tu. I al final, un jurat de poques persones, no? Costa que puguin verificar que allò és millor que un altre, no? Home, ens l'hauríem d'haver menjat tota, per exemple. Exacte, o tastar-la potser un altre dia, ja, que potser però... el teu estat d'ànim canvia, no? Però entenc, òbviament, que en un concurs, doncs, hi ha uns aspectes que òbviament, afectaran. Jo, personalment, clar, quan vam entregar les coques, personalment, amb la creativa, la imatge meva no estava jo conforme, no? Com m'havia quedat a mi la coca. Però no m'esperava, perquè a nivell sabor era espectacular, però no m'esperava que simplement per l'aspecte la deixessin impecable. Ah, no l'havien provat? Safata. No, el van tastar. Hosti, això ja sap. Ni una ni l'altra. Home, clar, la creativa, això... tu deia abans, que amb la creativa no hi ha un estàndard i no hi ha... per exemple, això que vam desclassificar moltes perquè la cocció no era uniforme, amb una creativa podria estar la cocció no uniforme deliberadament. O sigui, amb la creativa, exacte, crec que era la, sí, la categoria més difícil. Uh-huh. I també és cert que ja et dic, que hi havia, pues, això, no sé si 30 o així, o sigui, hi havia moltes a provar. Sí, sí, sí. Tampoc hi havia un cartell que digués, cosa que és, jo sí vaig fer la feina, no?, d'enviar aquesta és d'això, amb això, amb això, feta per això, amb tota l'elaboració, tot el que toca, i no hi havia ni un simple, mira, és de cireres escaldades amb no sé què, no.
No, teníem un número i suposo que és per evitar problemes. Sí. Bueno, en tot cas, jo sempre opino el mateix. Igual que els rànquings i mai són justos, però sempre funcionen. O sigui, és a dir, ajuden, dinamitzen, surt a la premsa, hi havia allà periodistes... si guanyes, saps que vendràs a saco i si es parla de tu... I bueno, pues si no guanyes, pues has fet un esforç igual és l'any que ve. Al final, jo sempre ho penso, no? No participo mai en aquests concursos perquè tampoc vull guanyar. Perquè després és un problema, sí, perquè tu tens la teva clientela, fas 500, 800 coques, igual que cada festivitat, no? I si de sobte un any te diuen n'has de fer 2.000 perquè has guanyat i et diuen que ets la millor de Catalunya, una de dos, o no les faràs bé, o no les faràs igual... O si dius no, jo puc fer fins aquí, deixaràs a la teva clientela que fa anys que ve a buscar-te-la sense coca. I això tampoc m'acaba de fer el pes, no? Acabes morint d'èxit, però mira... Exacte, però el fet aquest que no diguin, hòstia, l'han tastat, això afecta més. Jo crec que la creativa l'haurien d'haver provat. Per això, perquè dic, per exemple, nosaltres també vam descartar algunes que tenien quasi... dos capes de pinyons, és a dir, estaven tots apretadets, sí. I dius, a veure... I jo vaig dir, aquest si guanya no la farà així. I els altres dos, que eren pastissers, van dir, és igual, o sigui, però una coca tradicional no és així. No és amb un milió de pinyons. Exacte. Per molt que siguin més cars, diu, si la fa així, sí, igual sí que la faria així si guanya, però és que no és això el que busquem. I era un bon argument. Bueno, deixem això, anem a veure. Tu quan vas decidir que volies ser pastisser? És molt curiós perquè, bueno, jo portava... Bueno, no era un estudiant excel·lent. Doncs perquè no m'acabava de fer el pes, no? El que tocava estudiar. Estem parlant d'ESO, anàvem cap a batxillerat, vaig passar primer de batxillerat justíssim, i fent segon, que al final estudiaves, no? Tiraves cap a una branca que potser coneixies una mica, però acabaves de perfilar el teu futur professional, doncs, mentre feies alguna cosa, no? A casa meva, si no estudiaves, treballaves. Llavors, bueno, anem a esperar a veure què vull fer. I va ser segon de batxillerat quan, en l'aniversari de ma cosina, que ella volia un pastís de dos pisos, jo feia alguna cosa a casa, però super amateur, eh? O sigui, molt justet. Tocava el típic fondant, que l'odio, per cert. Ah, sí? Sí. Estic a pastisseria per això, però és horrible. Llavors, ma tieta va anar a buscar un pastís de fondant, eren molt cars, no ens ho volíem, no? I va dir, ostres, i per què no el proveu de fer vosaltres, no? A ma mare i a mi. I el van fer, va quedar molt maco, la veritat, o sigui, per el que sabíem va quedar molt maco. De fet, a la pastisseria està el pastís, hi ha una fotografia del pastís de dos pisos, i arrel d'això, com, ostres, Marc, i per què no? Perquè, clar, al final la família sabia, no?, que estaves com encarant el teu futur professional, i per què no? I arrel d'això, doncs, me vaig començar a ficar a fer més pastissos per les amistats i mirar per estudiar pastisseria. I on vas estudiar? Aquí a Cambrils. Vaig estudiar aquí a Cambrils. Vas fer quants anys allà? Vaig fer 2 anys de pastisseria i... com a mi sempre m'agraden molt les màquines, vaig fer indústria alimentària, que era EPA, elaboracions de productes alimentaris, al qual tocava més carn, cuina i així, sense tocar el tema del servei, i més encarat cap a la indústria, que és a mi realment el que m'agrada, perquè la pastisseria és algo artesanal, però no deixa de ser indústria alimentària. Bueno, clar, és un mix, al final, quan fas volum... Exacte. De fet, a la indústria alimentària, si vas a veure fàbriques, simplement és una manera més eficient de fer exactament el mateix, no els elaborats, els que... Pues, si vas a veure una conservera, pues, fan la conserva com la faries tu a casa, no els processats. Aquí, això ja és un altre tipus
d'instal·lació i de fàbrica on el menjar quasi, o sigui, la matèria primera quasi no es veu, no? Al final. Però a mi em va sorprendre molt quan vaig començar en aquest mundillo anar a les fàbriques i veure, pues així fan el tomàquet, i era una olla enorme, però posaven tomàquet, ceba, jacuzzi de tomàquet. Sí. I no posaven cap, bueno, en aquestes fàbriques ni conservants, ni colorants, ni res. Això és... en canvi, he vist alguna de ketchup, i així, ja, déu-n'hi-do, la de ketchup, la de maionesa ja és un altre rotllo. La maionesa sí que no veus res. Dius, no sé com la fan, però surt maionesa. El ketchup posa tomàquet i posa espècies, i és interessant. Llavors, quan vas sortir, vas començar tu sol o vas fer pràctiques? Bueno, clar, òbviament a l'escola tens pràctiques, no? Les quals vaig anar a una pastisseria que es deia Cal Antonio, que és on estava el Jimeno. Ah, vale. Allà a la plaça Verdaguer, allà vam... I no era el Jimeno? No, perquè ells ja havien tancat i se l'havia quedat l'Antonio, que era el pastisser que hi havia allà. Ah, que és el que té ara un bar... Ara ja no el té. Però va... Tenia una pastisseria més petitoneta allà a Pere Martell. A prop de la Velvet, no? Bueno, més cap avall. Més cap avall. Sí, jo crec que vaig anar un dia perquè el vaig veure, perquè, bueno, aquest home ha sigut... fa no sé quants mil anys, jo anava a una gasolinera i em posava la gasolina, i després, molt poc després, sortia de marxa i anava amb el Jimeno, que obria a les 6, i sempre no sortíem de marxa i tornava amb el Jimeno, i estava ell, i vaig dir, hosti, quin canvi. I després es va fer molts anys allà de pastisser. Ah, doncs això no sé. I ara què fa? No ho sé exactament. Ha tancat. Bueno, sí. Està obert el bar aquest, no? És que, clar, sí, no sé si parlem de la mateixa persona, però sí, estava allí baix, que es deia... Bueno, es deia Cal Antonio igual, crec. Sí, doncs... Però ara està obert, ara, no? Sí, però es diu Pastisset i no sé exactament qui el té. Vale, sí, la veritat és que no ho sé. És un món superdinàmic, ara en parlarem de com pots obrir una pastisseria sense tenir ni idea de fer pastissos. Simplement compres, que cada vegada són millors, ara en parlarem de les diferències. Sempre poden ser cada vegada millors, però mai seran únics, com a la Velvet o com a qualsevol pastisseria que la porta un equip de persones que fan que sigui diferent, i que això sempre és interessant. Llavors, tu vas fer pràctiques aquí i quan vas acabar vas... Bueno, jo seguia pastisseria, vaig acabar les pràctiques i al començar EPA sí que jo ja, clar, tenia més maduresa, vaig anar a Tugas, a la pastisseria Tugas de Lleida, i els caps de setmana anava treballant a la Pedreny, a Reus. Ah, mira. I també vaig a fer el Bresca, el restaurant Bresca. Hosti, Déu-n'hi-do. El Xavi és un sol, m'ha ajudat moltíssim, sobretot a com voldries que te tractés un cap, o com si fos un mentor, no? I m'ha ensenyat molt a dir les coses, a manar-les, a estar tranquil, i això li agraeixo moltíssim. Sempre li dic, quan anem allí, bueno, és que és un xou. Vas viure a Lleida, doncs? Sí, durant els dos mesos de pràctiques que vaig estar, vam estar allí al col·legi, que és on estava la nau de Tugas, i sí, vam estar allà. Que allò és bastant industrial, no? O sigui, o no? És un mix molt, molt curiós. És un mix molt curiós perquè és una nau molt grossa, però treballen molt bé, està industrialitzat, però a la vegada no, perquè hi ha molta feina manual, i ho trobo molt maco, perquè tenen uns pollastres espectaculars. Jo estava cuina freda i, o sigui, per molt que hi hagi una o dues persones en cada partida, no, són uns professionals espectaculars. Jo així de pastisseria gran he vist allà on fan el pastís rus, que és a Osca, també a Bresco. A Bresco em va impressionar algú que ara ens explicaràs, que vosaltres també feu, que era l'estiu i ja estàvem fent mones, tio, que dius, és que si no, no arribem. I tenien una nau enorme, refrigerada, i bueno, estaven fent mones ja de cara a Setmana Santa. Déu-n'hi-do. Llavors, quan fas el salt a obrir... Doncs, bueno, quan vaig acabar les pràctiques i tot així, me'n vaig anar a treballar a un lloc a Pallaresos, el qual no vaig acabar gens bé. I bueno, jo així una mica com buscant el meu lloc de feina, no? Perquè jo soc una mica maniàtic i quan me diuen de tractar el producte malament no m'agrada.
O sigui, tu només sortint encara no tenies clars que et posaries... Una pastisseria? Sí. Què va? No, tu volies treballar en una pastisseria? Sí, sí. I ja està. I si em deixaven una mica de mà lliure, fins i tot... Clar, jo ja anava creant les meves receptes a casa. Tenia el Red Velvet, el Carrot Cake, que no el coneixia ningú. Jo simplement me creava les meves receptes, me les guardava i les deixava per si algun dia en alguna pastisseria que jo treballés poder dir, tinc això, voleu que ho faci? I ja està, però per mi era implantejable quedar-me a una pastisseria, merament econòmic. La inversió... Exacte, exacte. Bueno, realment he vist diverses evolucions. Molt amateur que es posa a una pastisseria i primer fa això que deia, no? Fa els amics i una mica més i al final, però al final necessites maquinària i instal·lacions. Quants metres teniu ara? Ara 220 metres quadrats. Déu-n'hi-do. Sí. Tens el mundillo dels pastissers és igual que els de la cuina, que les receptes es protegeixen d'una manera una mica irracional o no? Depèn. I cada cop menys. O sigui... És complicat. Els pastissers normalment compartim bastant les receptes i... Però és que no et sortirà igual un pastís fet aquí a Tarragona que a Barcelona simplement per les màquines que tinguis, per producte que utilitzis. O sigui, hi ha la mantega, jo hi ha una mantega que et diuen, ui, aquesta mantega és molt més bona que la que gastes. Dic, ja, però amb aquesta mantega a mi no m'està sortint bé el producte i amb l'altre sí, no? O sigui, per textura, per sòlids, per tot. Ja, i el mateix, no? Què és més bo? Bueno, hem de dir també que dins però... del que és més bo sí que hi ha una manera racional de veure que no és el mateix fer... I tot i això, a mi m'agraden els dos, però fer un croissant amb llard i fer un croissant amb mantega bona són dos universos. No, clar. I, de fet, per mi, el de llard m'agrada i el de margarina em sembla un horror perquè aquell aroma fort de margarina... de fet, mira, el concurs vam detectar dos o tres que feies així i dius, hosti, això no és llard, això és margarina. I a mi em tira allò... Se t'enganxa del paladar... Sí, no. Parlant de mantegues, no? Clar. Margarina ja és una altra cosa. Que només si no pots menjar o no vols menjar coses d'origen animal, llavors sí, has de tirar cap aquí. Tu tens sort, perquè la teva generació, tu ara tens... Ara en tinc 30. 30, mira. Això va canviar, el Ferran Adrià va canviar això. Suposo que el món de la pastisseria tampoc anava tan lligat a la cultura general, però el Ferran Adrià va començar a compartir les receptes, algo que era impensable. O sigui, normalment, i això m'ho expliquen molts cuiners i molts estudiants de cuina, que quan feien les pràctiques o quan anaven a treballar a restaurants, les receptes clàssiques d'aquell restaurant et feien sortir de la cuina o t'amagaven tal, no sé què. Sí, espera, surto una mica que li fico l'ingredient secret. Sí. I a mi això sempre m'ha semblat una mica ridícul pel mateix cosa que has dit tu. A mi em sona el passat, eh? O sigui, ja això, sí. Sí, però a mi, clar, jo sempre soc de... d'explicar les coses, no? És una mica la meva feina, no? I llavors vas a un restaurant i diuen, bueno, aquí hi ha l'ingredient secret. I jo dic, vale, si és un argument xulo, està bé, però pensa que la gent no ho farà a casa. Per exemple, a la Rosa, que fa els callos famosíssims i sempre em diu, no, el vídeo m'agradaria, però clar, el seu personal surt de la cuina quan fan els callos. Ostres. I només hi ha una persona que sap la recepta i jo li dic, qui te l'ha de copiar? I a més, si te'ls copia i els fa al bar del costat... No els farà igual. No els farà igual. No els farà igual perquè tu tampoc els fas igual cada dia, perquè tu no ets una màquina. Ets una persona que tens el gust desenvolupat i li posaràs més o menys sal, etc. I depèn del dia, l'aigua et sortirà més tal o menys tal i tu sabràs afinar-ho. El que segueix unes instruccions i no té paladar, no sabrà, i a part que el puesto és un altre, i l'ambient és un altre, i estàs venent moltes més coses que només, especialment quan tu menges allà, si parlem de coses per emportar, doncs igual ja, però en un bar crec que
que hi ha molta cosa més que la recepta. En pastisseria jo crec que heu de ser més... hi ha menys marge, no? Per les preparacions se't poden anar a la merda si t'equivoques de... Sí, no. Hi ha molta gent que diu, ostres, és que la pastisseria és superclavada. No sé, a mi l'experiència m'ha dit que no. Ah, no? No. Perquè jo... Bueno, tu pots agafar una recepta de qualsevol altre pastisser, no? I adaptar-la, doncs, si jo li fico una mica més d'alcohol i baixo sucres, o sigui, es poden moure. Llavors, si jo per sort he après, no, a moure receptes i a crear les meves pròpies receptes... Però perquè et quedi igual, sí que hi ha vols... menys marge que uns espaguetis carbonara, o no? Sí, hi ha menys, no? Marge, hi ha menys marge. Perquè jo què sé, si fas un suflé, pues, si no ho fas bé, igual cau. Clar, si és, tot depèn de la recepta també, eh? Sí. Però si una mousse la vols més fluixeta, jo què sé, de gust de maduixa, pues, li fiques una miqueta més de nata, compenses amb gelatina i que tingui la mateixa estabilitat, però al final pot tenir menys maduixa. Si dius, ostres, és que li he ficat el doble de nata, tindràs una mousse igual. Però passa com amb els espaguetis a la carbonara, no? Si li tires la meitat de bacon, te diran, hòstia. S'ha quedat això una mica fluix. El tema, ara que ho dius, el tema de saboritzants juga un paper important a la pastisseria. Què és això, de saboritzants? Això que fan els forns... No, nosaltres... De fet, hi ha una cosa... Bueno, jo ho sabrà segur, perquè el pa hi ha un producte que es diu... mejorante, que el que fa és que el pa sigui molt més dolent. Ara és molt més fàcil de fer-ho i t'aguanta més. Exacte. Jo vaig estar mirant un millorant, que realment no era un millorant, pels croissants i brioix i tot això, realment no era un millorant. Ara n'hi ha de naturals, eh? O sigui... Exacte. No eren millorants, eren vitamines, trets dels mateixos cereals, no? Concentrats. No em va agradar, se van endolçar. Bé, vas provant coses, no? Sí, no ho he tornat a provar, he aconseguit que la meva recepta, tot i que de vegades quedi així, de vegades quedi això, prefereixo no utilitzar-hi res. I... Per mi és la gràcia, eh? De fet, sempre explico que, sí, que fa molts anys, quan vaig començar a anar, quan jo vivia a Vilavella i tenia el forn de Nulles molt a prop, i anava a comprar el pa sovint, no? Un parell de vegades a la setmana. I recordo alguns dies amb frustració de, hosti, no està tan bo, avui no ha sortit tan bo, no? I amb el temps em vaig adonar que la possibilitat de que la majoria de dies sigui excepcional, o sigui, el dia que dius, oh, és perquè no és sempre igual. Clar. Perquè quan és sempre igual, és sempre igual, no és ni excepcional ni una merda, és sempre igual. Però si vols un pa excepcional o un croissant excepcional o... ha de ser aquell dia, no? Aquell dia. I no estarà sempre excepcional, no. Estarà sempre bo, si vas a un bon forner no et farà una merda, i si li surt una merda no ho traurà, o sigui, però un dia serà super excepcional, no? I els altres dies serà, pues, el millor de Tarragona, no? I depèn de gustos. Jo trobo que tu tens el millor de Tarragona i entenc que hi ha gent que pues, no sé, té massa mantega. Dius, bueno, no sé què et diuen. No, la veritat és que el nostre croissant ens va costar moltíssim. El que utilitzem entre cometes de millorant, que a nosaltres ens va molt bé per donar-li aquesta elasticitat perquè no s'atrenqui, és un polish, que és un preferment, 24 hores, com una massa de mare més líquida, un palet de sucre perquè no tingui molta acidesa si no s'acarrega la mantega que li afegim després, i ja està, i poca cosa més. És curiós això que dius, perquè no m'imaginaria mai que algú em digués ens va costar molt, no? Perquè en principi dius, sí, vaig a fer una recepta i agafes i la fas. Però és que és molt més difícil fer un... No, que va, uf, és molt més difícil fer un croissant que un semifred. Molt, molt més difícil. Has d'escollir la farina, la força que tingui, la proteïna que tingui, que sigui elàstica, la mantega, perquè clar, tu al final tens el teu obrador, i si el teu obrador sempre està a 15 graus, molt bé, no? Si tens una màquina que... Aquesta màquina te deixa la massa a menys 2 graus per afegir la mantega, genial, però clar, quan no tens tot això has de trobar el que et vagi bé a tu. I m'han vingut a vendre mantegues com, mira, és que aquesta mantega va superbé per laminar, tastar-la i dir, això no em va bé per laminar la meva, clar, massa de croissant. Perquè el... serà més determinant, o és un mix d'ingredients i de...
Per exemple, jo vaig estar fa... Bueno, ara ja fa temps, perquè passa el temps volant, però a la Sistaré i... Ostres, són molt bons ells, són, Bueno, tenen unes instal·lacions... Però, curiosament, el croissant, o sigui, no el feien com a casa meva perquè tenen la laminadora aquella. Clar. Però sí que era posar a la nevera, treure de la nevera, tot, o sigui, molt... Escolta, que se'm... Bueno, jo quan el vaig fer a casa, de seguida em vaig adonar que feia massa calor, perquè se'm bufava la massa. La mantega que tu puguis trobar a un supermercat no és la mateixa mantega que podem utilitzar nosaltres. Però Cadí és molt bona, no? La mantega Cadí. Sí, però està més pensada per domèstic i les nostres són més elàstiques, són una miqueta més dures. Que les fa així? Tenen menys aigua? N'hi ha moltes que són extra seques, que en comptes d'un 82-83% de greix ja tenen un 84, cosa que el punt de fusió és molt més alt. Clar, llavors t'aguanta més la manipulació sense escalfar-se. Exacte, nosaltres tenim la sort que vam comprar una fermentadora que arriba a fred negatiu, llavors posem la massa allà i la tenim ideal per treure, laminar i congelar. Perquè, bueno, el nostre croissant és el dia 1 el preferment, masses, laminat, tallem i formem croissant, i el cinquè dia tenim el croissant. Talleu, formeu i congeleu o no? Sí. Vale. Congeleu format. Exacte. I després feu al migdia traiem el croissant a la fermentadora, la qual estarà en fred a 2 graus fins més o menys les 4 del matí, la qual la fermentadora ella sola va pujant de temperatura primer a 10 graus, després a 15, crec que eren 26 i acaba a 30 graus. Tant? Sí, sí, sí. Té un escalat. No bufa massa? 30 graus, em sembla molt. No, perquè és el punt final d'això, o sigui, ja és com una mica l'extrem, això, o sigui, és com, són les 8 i encara no estan els croissants fermentats, que li fotin una última canya per entrar al forn, sí, però en general els fiquem abans d'això. Després un quart d'hora o...? Sí, més o menys, sí, un quartet d'hora. Vale. I inclús tenint congelant tampoc pots fer cap previsió de... No? Tinc els que tinc i... Sí, hi ha dies que s'acaben, doncs sentim molt, és algo que traiem sí o sí del dia, no... Clar. Mai hem tret un croissant del dia anterior, per tant, si s'acaben, s'han acabat, si sobren, doncs... Quants feu a la setmana? Ostres, doncs no ho sé exactament. No ho sé. Com pot ser que no ho sé? Fem potser uns 10 quilos de mantega. No, 10 no, mentira. 20 quilos de mantega, potser. O sigui que no ho saps, no ho saps per unitats, no ho saps per quilos de mantega. Per unitats, més o menys, fem uns 15 al dia. Sí, 15 al dia. Ah, no són molts. No, no són moltíssims. I el dissabte feu més o no? Sí, dissabtes i diumenges sí que en fem més. Clar, 15 al dia, perquè tampoc la gent no fa festival, perquè, curiosament... Teniu molta... Bueno, clar, jo vaig dissabte i diumenge i teniu molt de festival, que trobo que té... Clar, per tu està bé perquè fan un consum exagerat, però clar, això ho has de fer molt esporàdicament. Llavors, que va la gent de festival i et demana... Sí, hi ha dies que misteriosament no. Dius, ostres, un dia que plou, doncs sí, va molt bé, de vegades fot un sol espaterranque i dius, bueno, avui la gent està en un altre lloc. No, jo que vaig més o menys sempre a la mateixa hora, trobo com a tres, un matrimoni gran que ve, dos parelles de jubilats... Aquests fan, doncs, com nosaltres, que fan llet i croissant, o que fan llet i entrepà, o que fan llet i... Però després veus aquests esporàdics que van allà amb el ganivet a la boca i es demanen un croissant, un don, i dius, mare... I tens la taula que no saps on ficar els plats, i són taules, no?, de... molt grans, per ser una cafeteria són taules molt grans, i les plenen. Les plenen i després es buiden. Dius, hòstia, que et surten. Quan vas decidir, després de Pallaresos, vas obrir directament? Me vaig quedar... O sigui, vaig... Un client de mons pares els va dir, mira, allí busquen un pastisser, una cafeteria petita d'un portuguès que la podia plegar. Ah, vale, per això hi havia el pastís aquest de nata. Ah, exacte, el pastís de nata. Vaig entrar a treballar, i els 15 dies me fan, Marc, i per què no t'ho quedes? Jo, estàs boja, no? Li vaig dir, estàs boja, com... Jo no tinc diners. No em puc quedar un traspàs, ni molt menys. Acabo d'iniciar la meva vida professional.
Total, mons pares deien, oi, per què no, no sé què, no sé quantos... Bueno, mon àvia me va deixar els diners. Ah, hosti, que guai. Sí, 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 van ser... Hi havia instal·lacions, doncs? Bueno, hi havia un congelador molt senzill, un arcón, una batidora de 8 litres, que encara ens dura. Pobreta, està supertronada. Un forn superpetit de gas i una fermentadora que encara tenim, però poqueta coseta, sí, una nevera que encara ens dura. Hi havia superpoquet. Sí, sí, sí. O sigui, realment, el just i necessari com per poder començar, no? Perquè un forn de 4 llaunes, que, ostres... justet, molt justet. Però, sí, sí, mira, ens va deixar els 15.000 euros per començar, que, bueno, mai són suficients, no? Perquè te vols muntar qualsevol altra cosa i tot val molts diners. Clar, a més, quan vas estudiar i vas fer pràctiques, vas treballar amb maquinària, no? Abundant, no? Era tot el que necessitem, ho tenim. I millor, clar, forns que cuinen superbé, congeladors que ultracongelen en 20 minuts, ostres, quina passada, no? I bueno, al final és adaptar les teves receptes a el que tens i iniciar-ho. I sí, sí, me'n recordo fer campanyes de tortells amb una batidora planetària de 8 litres. Horrible. Horrible. Però sí, sí. I sempre has sigut sol, perquè sí que tens gent que treballa amb tu de fa temps, no? Però això ha sigut tu sol i la teva... Sí, una sòcia sí, sí. Capitalista, com era? Ja li has tornat els quartos a l'àvia? No, l'àvia ens va deixar fa poquet. Ah, vaja. No, cap problema. Però, no, quan Pic me'ls va donar, va dir, no fa falta que me'ls tornis. Hosti, que bé. Sí, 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 va ser com també un... el pes, no?, que a més de portar un negoci, tenir que tornar els calés era un pes molt gran i quan va dir, no me'ls tornis, llavors va ser un com, vale, sí, llavors sí me la quedo, perquè si no... entre lloguer i tal, jo no m'agrada, a mi els diners no m'agraden. Sí, ho detesto. Llavors, pensar només en deure calés quan acabes de començar alguna cosa que no saps com anirà, dius no, això no, però es van creuar moltes coses en aquells moments i al final vaig acabar amb la pastisseria. Molt bé, ja. Va ser amb un amic que ell sí m'ajudava i ell estava fora i jo estava dins. Molt bé. Bueno, un amic que cobrava, suposo. Sí, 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 no, ell estava com a treballador i cobrava el que tenia que cobrar, eh? Molt bé, sí, molt bé. O sigui, vas buscar un amic per poder fer l'equip i els dos vau seguir aquest... Bueno, encara el fas, no? El pastís de... El Red Velvet, sí. Bueno, de fet va ser el pastís que l'any següent que ma cosina me demanés el pastís de dos pisos va ser el que em va demanar, vull un Red Velvet, i jo, vinga, anem a provar el Red Velvet, i vam rebentar el cap de lo bo que estava. Vaig anar canviant la recepta fins que vaig poder adaptar com jo volia el Red Velvet, i sí, el primer no va sortir bé en aquell forn. Va ser horrible, va sortir foc del forn. Literalment. I després vaig aconseguir adaptar la recepta. La recepta a l'equip. Exacte, a l'equip professional de pastisseria. I com van ser els primers mesos? Horribles. Sí, no? Durs. Horribles, molt durs. El local tampoc acompanyava molt, perquè té unes escales només a entrar, ara hi ha el mexicà aquest. Sí. Però després l'estructura del local és raríssima, no? Té com... Sí, la sala aquella petita, bueno, l'obrador al final era una sala, el qual va ser un antes i un després quan vam ficar un rentaplats. I mon germà, vaig tenir la sort que mon germà, bueno, treballava en un altre lloc, no estava amb nosaltres, i em va regalar una batidora de 30 litres. Va ser... Sí, però... Uau, sí, una molt barata, no? Però, clar, jo no podia dir, mira, me falta fer producció i no tinc maquinària. No me puc comprar la maquinària, però tampoc podré fer més. Tot un seguit de coses, no? I al final, doncs, amb aquesta batidora vaig poder anar fent més producció. I, clar, al final era fer-te un nom, a poc a poc. Treballar molt, cobrar poc. Bueno, de fet, o sigui... és dur, però jo fins passat 3 anys i mig de quedar-me al negoci, jo no he cobrat un duro. Uf. 3 anys i mig, sí, tot el que podia, una màquina, crear una caixa, no? Perquè al final dius, ostres, que xula, no? Però tot has de comprar un mínim de quantitats i vinga, va, doncs anem a fer 1.000 caixes quadrades de Velvet, però clar, te deixaves...
una inversió tremenda que després les anaves gastant i tu cobraries, tu pagaries igual, no? Clar. Però clar, aquests diners inicials doncs no n'hi havia. Sí, els primers 3 anys vas estar reinvertint. Pam, pam, ficant diners, i quan, clar, quan ens vam quedar, doncs, vale, no tenim més local. Va ser quan vam anar a aquest local que em van dir, mira, això ja té permís de pastisseria. Ja hi havia una, no? Exacte, sí, però portava un any tancat i tal, i bueno, estava completament per reformar. Vale. No hi havia ni maquinària ni res, no? Ja. Hi havia alguna cosa de maquinària, però no vam aprofitar absolutament res. És que res, perquè ho vaig veure tan desastrós que em va fer com a fasticot. Ho vaig eliminar tot i vam tornar a començar, sí, alicatant-ho tot, instal·lacions d'aigua... Perquè la llicència de pastisseria tampoc deu ser fàcil, no? Perquè necessites l'obrador, deu tenir una sèrie de condicions... Bueno, la sort és que no l'he tingut que renovar mai. Clar, bueno, o sigui, bueno, mentira, o sigui, només me va fer pagar-la. Mentre estàvem tancats durant el Covid, me va fer pagar la llicència. Gràcies. Això i... va ser fa quan? Quan vas fer el trasllat? Doncs el 2019 vam agafar, sí, la pandèmia, aquest local, vam iniciar el 2019, però 2019 vam obrir perquè les obres van anar fatal, ens vam trobar moltes coses que no podíem fer, gran part ens la fèiem nosaltres, no? Perquè tampoc hi havia duros, òbviament. Teníeu les dues obertes, o sigui, teníeu, sí, seguíeu oberts, sí, allà i sí, sí, anàveu, sí, fent reforma. I anàvem fent la reforma, l'obrador me'l vaig aligat a tots jo sencer, o sigui, sí, fent pastetes, que al final és el que s'havia fer, no? I anàvem ficant rajoles, sí, per la tarda, per la matí feien pastissos i després per la tarda anàvem a aligatar, a fer tuberies i tot. I bueno, quan vam obrir el desembre va ser just a iniciar Nadal, que va costar moltíssim, i al cap de 3 mesos doncs ens van tancar. Quan dèiem, ostres, vinga, va, que la gent comença a venir, la cafeteria, bueno, fem algun cafè i tal, va ser quan va fer i bueno, ens va destrossar. Clar, ja m'imagino. Vau fer delivery, bueno, allò de... Sí, més que, va poder... més que res perquè teníem gran part de les figures de xocolata elaborades i tot i que en aquell moment, òbviament, tot feia molta por, no? Sortir al carrer i així, diem, bueno, al carrer no hi ha problema de sortir, estem sols. No ens trobem a ningú. I sí, telèfon, anava jo com amb el McDonald's amb un pinganillo agafant encàrrecs per aquí mentre elaborava i portant coses a domicili. Va ser quasi, bueno, no un any, però van ser mesos, no? que es van fer llargs. I ara ja esteu estables, no? Ja esteu ara més ja tranquils. Sí, sí, ara ja més tranquils. Pensar per participar a concursos i tot. No estàs al gremi de pastissers? No. Que això és una cosa més d'ells que teva, o al final ara ja és dels dos, no? No ho sé, trobo que si algú pot aportar alguna cosa, no ha de pagar una mensualitat o un trimestral, no? Llavors... Curiosament... Tampoc s'està fent molt de grup a Tarragona, que és una pena. A veure si les coses poden canviar una miqueta i fer tots una mica de pinya, perquè trobo que a Tarragona hi ha pastisseries, som pastisseries i al final ens coneixem bastant entre nosaltres i trobo que es podria fer pinya. Clar, no, fora del gremi, no? Es podrien fer coses de, pues, com fan els bars, no? Les jornades del romesco. I tant. Pues, vosaltres podríeu. Sí, sí, sí. Pas que també és veritat que teniu la temporada molt, molt marcada. Exacte. No? Teniu... Sí. I ara que arriba l'estiu ja dius, ostres, vull descansar, no? Vull parar una miqueta. A veure, quines són? Si comencem ara seria Sant Joan, no? Pues a Tarragona tenim un inconvenient. Ah, bueno, sí, ara si comencem ara tenim Sant Joan, que ja no tenim res més, Sant Magí és fluixet. A però... Sant Joan es fa la tradicional, a Tarragona... Coca de Sant Joan i ja fruita confitada i ja està. Bueno, cada cop ens n'anem més, no? Fem de fruita... Fem de crema amb pinyons, de xocolata, de llardons, que aquest any no sé si la farem, parlarem amb l'Albert, a veure si vol fer-la. I bueno, després farcits, el que vulgui la gent, fem una coca farcida amb xartrés, de crema amb xartrés, de cabell d'àngel, sí, sí. Ah, això a mida. Sí, això sí, una mica sí. No? Que la gent diu, bueno, ja tens la coca, ara me la...
maratoneges amb aquestes coses. Farcit el que vulguin, sí, sí. Després és l'estiu, que és una mica mort, i que aquí igual sí que podríeu fer alguna cosa de... jo què sé. Bueno, no pels creueristes, no. Si s'ha de fer tot pels creueristes. No, tanquem un parell de setmanes. Ah, molt bé, descanseu. Sí, descansem tot l'equip, que al final és lo important, no? I... però no tenim... A Reus tenen aquesta galateta que fan els de Cisteré, que jo crec que és més una cosa d'ells, perquè com són tan de Reus, també volen que Reus tingui el seu... però és una excusa, no? Tarragona no té... a part dels Maginets i els... Carquinyolis, té algun pastís típic que sigui tarragoní, no? A veure, hi ha el tortell de Tarragona, però al final és un tortell de full amb cabell d'àngel i pinyons, que és el mateix a Tarragona que a Barcelona, que és el tortell de cada lloc, no? I és exactament igual. Però sí que és veritat que Tarragona s'ha perdut molt, si hi havia algú molt característic, no? A part de les cristinetes del barri de les cristinetes de Maria Cristina, i així poca cosa, però això estem intentant a veure si amb els pedruscos... doncs... clar, ara en parlarem. Sí. Bueno, ja saps que les tradicions... són tradicions d'un dia per l'altre, no? Crec que és... a Navarra diuen que si fas una cosa dues vegades ja és una tradició, no? Vull dir que us podríeu inventar un pastís, sí, sí, sí. I mira, amb el pa de Sant Jordi, sí. La història és molt xula, perquè la va fer un pastisser, però va ser una iniciativa del gremi. Va dir, escolta'm, hem de fer... I el creador, que crec que ja va morir, va dir, no, això és per tothom, la faig, i... o sigui, mira que és sofisticat, no sé si l'has vist fet o l'has fet, però vist, és una bogeria de sobrassada, nous... Sí, però la manera de fer les quatre barres és com, bueno, mare de Déu. Porta feina. Pa. I bueno, que això no, és de fa no res. Bueno, igual fa 20 anys ja que el fan, però que vull dir que aquestes coses... no et diria de fer-ho de Chartres, perquè a mi em fa una mica de ràbia, però sí que podríeu fer inventar el tarragoní i que fos el típic de Santa Tecla, jo que sé, o el típic de Sant Joan. Les geladeries ho han fet amb el gelat de Chartres, i al final sempre pots buscar una excusa que es converteixi en el... però clar, ho heu de fer tots alhora, perquè clar, si tu fas els pedruscos, pues, clar, això està molt bé per Valtros, però no... si aconsegueixes fer tarragonisme, és una cosa que a molts gremis sempre tenen aquesta idea de que si em beneficia a mi et perjudica a tu, i si et perjudica, hi ha coses que poden anar bé per tothom, no? Perquè al final si no el troben al teu aniran a l'altre, i si no al teu, o sigui, si és un típic, no? I a part que la gent necessita excuses, o sigui, sí. La pastisseria sí. Està supermarcada, eh? Després de Santa Tecla tampoc teniu res. Bueno, clar, nosaltres tenim... sí, vosaltres sí que feu, no? Que feu. Nosaltres, clar, tenim la Diada, després sí que ens ve Santa Tecla, i clar, ja comencem una mica tard a Tarragona, no? Comencem tard perquè nosaltres Santa Tecla és molt forta, fem molts individuals. De tot tipus, no? Associats els associeu vosaltres, no? A la festa li poseu alguna cosa? Sí, bueno, més que res estan carregadíssims de xartres. Sí que fem un que és com la begudeta, no? Que és de maduixa amb llimona, que es van inventar la begudeta i, ostres, clar, venen els nens, no tenen un postre, perquè clar, si tots els fem de xartres, llavors fem aquest que té la imatge del seguici, llavors així pot... també hem fet les piruletes del seguici. És veritat. Sí. Que els nens també puguin tenir algú dolç, no? Perquè clar, fem Chartres, ahí fem a Tarragona fem Santa Tecla i tots ja, Chartres. Sí, sí. I, ostres, jo crec que l'hauríem de superar, eh? Ja fa temps que no es fa aquí, ja no hi ha manera de relacionar-ho amb Tarragona. És una beguda alcohòlica, que això fa que sigui molt excloent, no? Tothom que no beu alcohol. Però bueno, ja trobarem. Llavors, les tradicionals, que són de tota Catalunya, serien a Sant Joan, a la Diada no hi ha un pastís, no? Bueno, un pastís amb quatre barres o la silueta de Catalunya ja és un pastís de la Diada. És el que parlàvem, no? Al final. Sí, al final és bastant... El que sí que ja és... Panellets. Els panellets, ens clar. Ens anem als panellets. Que estan a un preu caríssim, perquè, clar, bueno, sí, suposo que els pinyons la gent posa de Xina, no? Perquè aquí quasi no n'hi ha. Hi ha uns preus... Ah, sí, bueno, perquè, bueno, porten un monopoli als pinyons nacionals. I a més, desconec molt, però sí, van arribar a pujar gairebé 90 euros al quilo.
Uf. Ara s'han estabilitzat, perquè clar, 90 euros al quilo no es compra ni Cristo. No, clar, tothom comprava. Bueno, nosaltres vam pujar molt el preu. Jo m'anego a utilitzar pinyo xino, no m'agrada, es desfà, té un gust àcid que no m'agrada. I va ser un, bueno, tothom utilitzarà pinyo xino, on trobarà la gent els bons panellets? Doncs pues aquí, és l'única manera. Una manera de diferenciar-se. No? Sí que ho vaig eliminar de la coca de Sant Joan, això sí, perquè si no, clar, se n'anava molt. I trobàvem que Mametlla doncs, també té el seu què. Llavors, a la coca de Sant Joan, des de llavors, no volíem ficar-li pinyons i li fiquem ametlla. Si vols pinyons, al final és un suplement, però que la coca de Sant Joan hi ha molta gent que no li importa. I... Ah, però això també està bé, que la puguis demanar. Escolta'm, jo sí que la vull de pinyons. Exacte. La demanes i... Sí, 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 cap problema. Hi ha gent que diu, no, jo la vull de pinyons. I la majoria de la gent li és igual. Clar, no li farem pagar... Clar. Si realment els hi és igual, o fins i tot els hi està bé amb ametlla, perquè, ostres, l'ametlla torradeta així amb el brioix està molt bona. Després seria el tortell de Reis, o...? No, bueno, Nadal, que són torrons... Ah, clar, els torrons. Els feu? En feu, de torrons? Sí, sí, fem molts de torrons, sobretot de xocolata, i fem moltes decoracions, també, molts productes així com per els penjadors de l'arbre, el tió de xocolata... Ah, clar, ah, clar, sí. Clar. Perquè de tradicionals no en feu, de mella i del dull i del tou, no en feu, no? Perquè no, ja és maquinària... Sí, a part que ja hi ha grans professionals que ho fan molt bé, llavors trobo que tampoc... És que, ostres, quan hi ha tant de volum de producte que te trobes... Ostres, bueno, la majoria... Per Nadal camines i en comptes de trobar-te una merda d'agost trobes torrons i dius... Oh, no, perquè he de fer jo, perquè he de competir, no? Amb tants torrons, faig els meus, faig el millor que podem i ja està. No. La majoria de gent d'aquí... M'ha de fer altre tipus de producte que no et puguin trobar enlloc. Clar, se'n van allà a fer-los. O sigui, jo vaig treballar amb 1880, que és Torrones al Lobo, bueno, que allà són tots els que tenen el segell del Consell Regulador, es canvien el torró. O sigui, si se t'acaba, van a l'Almendro i diu, escolta, dóna'm tant, i perquè és exactament el mateix. Sí, ara la majoria estan perdent el segell, perquè clar, els hi demanen ametlla nacional, i clar, hi ha molts que a preus tiren preus i llavors no poden. Però era molt curiós que em deien que amb aquestes fàbriques que eren enormes, amb una capacitat enorme, que tenien aquest model de negoci curiós, que jo sempre he convidat a gent que té fàbriques a fer-ho, portaven autobusos de Benidorm, les grans, les 5 grans de Xixona, i miraven la fàbrica, després tenien un petit museu, un audiovisual i una botiga. I arribaven, pues, igual 30 autobusos cada dia de Benidorm. Pues aquí podríem fer de Salou i Cambrils, perquè com la gent està avorrida, els jubilats... Cada cop hi ha més exportació de torró d'aquest, de fruit sec. Sí, sí, hi ha moltíssima. De fet, als Estats Units bueno, el tenen com si fos... Ah, sí, bueno, és que vas als Estats Units i tastes la xocolata i... Clar. Què és això? Sí. Clar, quan tasten algú d'aquí, que per molt... Ho tenim supernormalitzat, però tenim una gastronomia excel·lent. Per molt que estigui industrialitzada, no? Tu t'agafes un torró de la can o... Sí, de Xixona, de Yema... Això no ho trobes enlloc. Està boníssim. Te'n vas als Estats Units, tens la tableta de xocolata Hershey's, que well és fats. No sé si arriba la pitjor xocolatina d'aquí a Espanya, no sé si arriba... No sé si Hershey arriba aquí, no? Allà hi ha una cosa em va decepcionar molt, no sé si es nota. Home, tots els ultraprocessats aquests tenen... Allà fan el fats, no sé si el coneixes, FUDGE. Sí. Que el fan... Pues jo treballava... Bueno, vaig treballar 3 estius a Martha's Vineyard, que és una illa així pija, i els meus amics eren de... Bueno, de Llatinoamèrica, no me'n recordo el país, crec que República Dominicana, i ells treballaven tots fent faig, que és com una pasta calenta que fan sobre marbre i li van... Sí, l'he tastat. Però és una quantitat de sucre... És un caramel. Sí, però se'l fotien així com un torró. Sí. Se'l fotien així, agafaven un tros i se'l menjaven. Era... Sí, és com els típics torronets de sucre aquests que te ficaves al cafè, no? Pues clac, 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 clac. Bueno, però no té molt de sentit. Una borrada. Vale, hem anat a Nadal, tenim... Bueno, Tortells. El tortell de Nadal. Després ens anem a Tortells. Quants en feu?
Doncs l'any passat em van fer uns 800. Uau. Uns 800. I això, tens quin marge tens? S'han de fer... pots fer la massa, la pots coure i la... I el després... que fem és fer massa des de... des de que acabem Nadal ja comencem a fer algunes masses, perquè al final se fa la bola, s'estira, s'enrotlla i nosaltres els deixem així llargs. I després el mateix dia és quan els hi donem, perquè els hi donem la forma de tortell, perquè si no, o sigui, els congelem, no? Sense res, només el brioix, o sigui, pa farcit de massa pa, llavors el mateix dia és quan li donem la forma i el decorem. Fermentem i coem, llavors així, clar, garantim que... El mateix dia? Heu de coure els 800 al mateix dia? Sí, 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 clar, menys els de nata i trufar, els fem tots el dia. És que, no, és que si no, no li trobo clar. Sentit, no? Que m'vinguin a buscar un tortell a mi, per això que se'n vagin a un altre lloc. I què feu, no dormiu? Com ho feu? Exacte. És horrible. Tortells és horrible perquè són dos dies. T'has fet... En un dia acabes mort, perquè comences a les 12 de la nit, no? I acabes aquell dia... a les 2 del migdia, sabent que el pròxim dia te toca exactament el mateix. Exactament el mateix, és un uf. Però bueno, l'important és que surten bé, que la gent pugui gaudir. Quan sou ara a l'Obrador? Crec que ara som 9. A l'Obrador som, doncs, bueno, i en total 9. Sí, en total 9. Sí. Déu-n'hi-do. I clar, ells fan 8 hores. Bueno, aquests dies sí que allarguem una mica aquests també. Aquests dies no. Sí, sí, sí. Aquests dies, sí, sí.